Lynx, videodiari número 243. Entrar als túnels on s'amaguen els corps mai ha sigut fàcil. Però ara encara és més complicat. El lloc per on em entrarà fa un any deu estar controlat i vigilat. No ens serveix. Però no cal ser gaire llest per saber que un conill pot sortir del seu cau per més d'un forat. Hem de trobar una nova via d'accés. El problema és on? Milers d'ulls hi veuen més que dos. Necessitem que ens ajudeu a trobar una nova entrada als túnels dels corbs. Espero la vostra ajuda. Sé que arribarà.